Bueno, doncs aquí tenim això, el nostre motor, amb el plat que hem posat nou. Aquí dins està lligat. I bueno, aquí és on hi ha el que fa que es calenti la base. Anem a provar-ho amb 3 espelmes. Anem a provar-ho amb 3 espelmes a veure si funciona ja. El primer de tot, posem l'aigua aquí perquè hi hagi més diferència de temperatures. Ja està, fins a dalt. Doncs ara encendre les 3 espelmetes. Perfecte. Ara que ja estan les 3 espelmes, posem això amb una mica d'equilibri aquí a sobre. Perfecte, doncs aquí estan les 3 espelmes, l'aigua que hem posat aquí dins, i ja està. Ara, a donar-li una mica d'inèrcia. Perquè sembla estar encara poc calent. Esperem una mica. Doncs esperem. Que va fer una mica de calor. Sembla que va agafant. Molt bé. Veiem com gira. Veiem que ja va agafant potència. Això ja sembla que està bé. Doncs sembla que va perfecte.